La temuda invasió del Líban per Israel ha començat. Aquesta matinada, a les 2, hora local, els primers militars israelians han entrat en territori libanès. Ara mateix sabem poca cosa, sabem que la lluita està concentrada al sud, però a partir de l'experiència de les anteriors ocasions en què Israel ha invadit el Líban, que és gairebé un costum dels últims 50 anys, i sobretot el que s'ha estat parlant aquests dies, podem començar a fer-nos una idea de com serà aquesta guerra, que bàsicament ha de respondre a una pregunta. Si l'interès d'Israel és quedar-se en el riu Litani, que és la frontera sud, encara que el riu després puja molt cap a dalt, o si es tracta d'un intent d'invadir el conjunt del país, especialment d'intentar arribar a Beirut o sobretot als barris del sud de Beirut, on la força de l'Hezbollah és molt clara. En un mapa detallat de la zona del conflicte, potser ens podem fer una idea millor del que estem parlant. El riu Litani és la frontera tradicional. No és un riu excessivament caudalós, però és un riu que separa físicament aquest espai, el territori de Litani, que se sol conèixer, del que era el Líban originari, el Líban creat en el seu moment pels cristians maronites i pels drusos. Corre paral·lel a aquestes muntanyes que separen la vall de la Bekaa de la plana litoral i té un parell d'elements des del punt de vista geopolític molt importants. Un primer, com és visible, la frontera israeliana arriba pràcticament fins al riu per la part, de l'est. Per tant, entra en una certa lògica geogràfica considerar aquest quadrat com un espai conjunt. Segon, també hi ha els Alts del Golan, aquest territori de Síria, ocupat des de fa molts anys per Israel, que també tanca aquest bloc que molts estrategues israelians no s'han cansat de dir o de proposar que forma part d'Israel. És un territori molt muntanyenc, és un territori, no té res a veure amb Gaza, que és tot pla, és un territori ple de muntanyes. Pel que sembla, la invasió ha començat per aquesta zona, per tant, intentant ocupar aquestes valls d'ací i amb unitats més petites entrant més des del sud. No és un espai que tinga grans ciutats. L'única ciutat mínimament gran i no ho és Tir. El riu és aquesta línia d'ací. I més aviat tot són petites viles, petites poblacions, on l'Hezbollah és molt fort. Pràcticament ací l'existència de l'estat libanès, no hi ha estat libanès ací, hospitals, escoles, tot està en mans i tot està controlat i portat per l'Hezbollah. La gran pregunta, ací n'hi ha unitats de l'exèrcit libanès. De fet, a la frontera està custodiada per l'exèrcit libanès, no per l'Hezbollah, que és una força militar molt considerable, sinó per l'exèrcit regular libanès. Si els israelians s'enfronten a l'exèrcit libanès, si n'hi ha un xoc armat entre l'exèrcit libanès i l'exèrcit israelià, aleshores les coses canvien. Perquè la idea que té Israel és intentar explicar que això no és, que sí que és un atac a una invasió territorial a un estat sobirà independent, que és el Líban, sinó que ells intenten presentar-ho com una operació controlada, petita, que només busca desallotjar l'Hezbollah d'aquesta zona per allunyar-la del nord d'Israel i fer que els coets d'Hezbollah costi més que amenacin o que arriben a la població israeliana. Si aconsegueixen això, diversos països àrabs, els països àrabs més proclius a Israel, no alçaran excessivament la veu. El gran problema serà si les unitats israelianes ataquen tropes del Líban, perquè aleshores no només els països àrabs, tots els països del món, però òbviament molt especialment els països àrabs, no poden restar indiferents davant d'un atac d'aquest estil, o si les tropes d'Israel travessen el riu
el riu Litani, que no és un gran riu, no és complicat de travessar, és més una frontera simbòlica que no una altra cosa. En les primeres hores Hezbollah ha estat intentant frenar les tropes israelianes, Hezbollah té una gran potència de foc en aquesta zona, els pròxims dies veurem com va evolucionant i si ens trobem amb un escenari semblant al de Gaza, que per entendre'n seria fer com separar, fer quatre territoris, cinc territoris, sis territoris dins d'aquesta zona controlada per Hezbollah, separar Tir de la resta de poblacions i anar després a poc a poc eliminant, matant els militants de l'Hezbollah que es troben dins d'aquestes bosses que s'anirien creant.